Instituts buits i alguns comerços amb la reixa baixada són algunes de les imatges que es van poder veure ahir a Cardedeu. De bon matí, els tres instituts es van trobar les portes d'accés bloquejades amb silicona, fet que dificultava l'entrada d'aquests. Pel que fa als seus alumnes, la gran majoria d'ells no va assistir a classe i pels passadissos només es van veure alguns professors i classes i patis buits. Sí, en el nostre institut, l'Institut Arquitecte Raspall, pràcticament no ha vingut cap alumne. Hem tingut màxim 6 alumnes per algun motiu relacionat amb algun treball de batxillerat, però la immensa majoria s'ha quedat a casa, atès que els autobusos que porten l'alumnat de Cànoves no han funcionat, tampoc el tema dels serveis mínims pel que fa al professorat que ve de Barcelona ha fet que una bona part tampoc arribés quan convenia, i tenim que 10 professors han fet vaga, una persona del PAS també s'ha sumat a la vaga, i per tant l'activitat lectiva, l'activitat acadèmica, pràcticament ha sigut nul·la al llarg del matí. En l'àmbit comercial de Cardedeu, a tota la zona del barri de l'Estalvi i la plaça Joan Alsina, es va seguir amb el ritme habitual. Les botigues i establiments van obrir i es van poder disposar dels seus serveis sense incidències. On sí que es va veure algun comerç tancat és a la zona del centre. Cartells amb tancat per vaga o canvis d'horari informaven de la situació. Des de l'Ajuntament es va treballar amb serveis mínims i allà també es van trobar amb alguna incidència. Uns treballadors han fet vaga. Estimem que la incidència pot rondar entre sobre el 35-40% en funció una mica del departament. No hi ha hagut incidències més que ens hem trobat que serveis tècnics havien inutilitzat les portes d'entrada, posant alguna cosa en els panys. Sembla, doncs, que la vaga general a Cardedeu es va viure de manera tranquil·la i sense masses canvis respecte al ritme habitual. De totes maneres, són moltes les opinions al voltant de la proposta de vaga general i molts els punts de vista sobre el seu èxit o fracàs i sobre quin seria el moment més idoni per convocar-la. Ara tenen que haber hecho ya, por lo menos hace más de un año. Han llegado un poquito tarde. Por lo tanto, yo estoy a favor de la vaga, totalmente. Porque tengo 2 hijos medio sin faena, está en el paro y estoy muy preocupado. A ver, yo opino que hacer huelga está muy bien, pero que todo el mundo tiene derecho a hacer huelga y a trabajar, ¿no? Entonces se han de respetar las dos cosas, el que quiera hacer huelga y el que quiera trabajar. Crec que el dia d'avui no estem acostumats a fer vaga, però jo penso que tal com estan les coses, penso que és un dia per afegir-se a la vaga d'avui. Es té que respectar totes les opinions, però jo crec que tal com estan les coses avui dia, no està de més un toc d'atenció pel govern, que no crec que farà massa cas, però bueno, esperem que prengui nota. Jo crec que no és el moment tampoc per fer-la, perquè no en traurem res, més aviat es perdran coses, em sembla a mi, a nivell personal. Ara, que tothom faci el que vulgui, sincerament. No, i aquí ho trobo molt tranquil, no veig res complicat. Una cosa que m'ha sorprès aquesta vegada, quan a la televisió els periodistes fan enquestes sobre la gent, que hi ha persones que diuen que no faran vaga, perquè si no treballen, no cobren, com si els altres continuessin cobrant quan deixen de treballar. Evidentment, el que fa vaga no cobra. Una vaga que, com es preveia, ha aconseguit que la gent en parli i que es conegui millor com és la reforma laboral i en què pot arribar a afectar.